Sant Cugat en Palestina ha demanat la dimissió de la regidora d'Educació, Carme Ardit, arrel dels correus que la representant municipal va enviar a les direccions de les escoles públiques i privades de Sant Cugat per demanar que les posicionessin en el conflicte entre Israel i Palestina. En primer lloc, lamentem profundament la censura i la coacció perpetrada per la regidora, aquí present, d'Educació, Carme Ardit, i n'exigim responsabilitats. Què és això de dir a les escoles i a les famílies què podem o no podem fer? La regidora, vostè, no ha interaccionat legítimament en el seu àmbit, sinó que s'ha extralimitat i ha abusat del seu poder per imposar el seu posicionament polític vers què està passant a Gaza. A més dels correus enviats als centres d'ensenyament, la regidora d'Educació també va demanar a l'escola Pins del Vallès que retirés un mural en favor de la Pau i dels nens i les nenes de Palestina que havien realitzat des de l'AFA de l'escola. L'entitat Sant Cugat en Palestina no és l'única en demanar la dimissió de la regidora. Des de la CUP Sant Cugat també van emetre un comunicat on consideraven que Carme Ardit no podia continuar ocupant el seu càrrec i que havia de dimitir de forma urgent. Massa dies, sense cap disculpa, sense cap retracció. Arribats a aquest punt, ens sembla que l'única solució passa perquè la regidora Ardit dimiteixi. Simplement no pot seguir el càrrec, no està exercint bé de representant públic. Algú que passa tantes línies vermelles no recuperarà mai la confiança a la ciutadania. És per això que demanem la seva dimissió immediata, o si no, el seu cessament. Una disculpa pública per part de l'actual govern. L'alcalde ha negat que el mail que va enviar la regidora inclogués cap coacció als centres d'ensenyament i ha ratificat a Carme Ardit el seu càrrec.